Passen 10 minuts a les 12 en punt del migdia. Seguim en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu. I ara és moment de parlar d'aquest acte que es farà properament, concretament dimarts vinent a les 6 de la tarda, al Casal Municipal de la Gent Gran. És la commemoració del 111è aniversari del naixement de Joana Raspall, un recital poètic amb actuacions, i que doncs, organitza, com cada any, al nostre company, l'Antonio Caballero. Antonio, molt bon dia. Hola, buenos días. Què tal, com estem? Muy bien, muy buena compañía. Home, això sens dubte. Antonio, 111 aniversari. Tu estàs fent aquest festival des que va morir, no, Joana Raspall? Al siguiente año de morir la Joana, empecé a hacerlo, que por cierto me costó mucho organizarlo, porque era el primero. Me costó mucho encontrar poetas que quisieran venir. En total vinieron 6. Al siguiente año ya vinieron 8. Y al tercer año ya me sobraba gente. O sea, a medida que fue haciéndose cada año, se fue haciendo más viral. Entonces la gente ya la que un día me llama para participar el próximo año. O sea, para el próximo año, para 112 años, ja tengo gente apuntada para hacerlo. Suposo que hi ha gent que repeteix, no? Algunos sí, pero como hay tanta... Tengo mucha demanda de gente que quiere participar nueva, lo que hago es que quito algunos de los antiguos y meto alguno nuevo. Concretamente ahora tenemos, este año, tenemos 3 nuevos o 4. Claro, los otros me llamaron, oiga, que no les gustó, sí, pero hay que darle oportunidad a otra gente. Ah, per tant, no hi ha ningú que hagi estat a totes les edicions? Sí. Sí, algú sí, eh? Sí. Algú que es manté. La Marta Pérez, per exemple, no ha faltat ningú. El Miro Sanadrigas, el Eduardo, tampoc. El Carlos Duarte és el primer any que viene, que va aconseguir este hombre, no te digo nada. Y me hubiera gustado también traer a Vicent Llorca, que bueno, que a este hombre hay que cogerlo con un año de anticipación, o si no, no viene. Doncs mira, saps, per l'any vinent. Sí, per l'any que viene, y esto ya tengo ya apalabrados. Pero ¿qué pasa eso? Que son gente que los tienes que hablar con ellos con muchísimo tiempo, porque tienen sus bolos. Claro. Y además son gente reconocidos mucho en el campo de la poesía, como escritores. Ten en cuenta, mira, el Carlos Duarte es catedrático y viene para 5 minutos. En Vicent Llorca, igual. Y esta gente, venir de donde vienen de tan lejos para hacer 5 minutos, hombre, a mí me llena muchísimo. Claro. Y hasta incluso me sabe mal, ¿no? Pues digo, mira, que venir de tan lejos para 5 minutos. Pero dices que vengo porque, primero, la Joana se lo merecía, y segundo, que usted también se lo merece. Y bueno, pues eso me da un poco de ánimo. ¿Y tan? Para que cada año montarlo. Molt bé. Doncs enguany hi ha moltíssims poetes i poetesses, no?, que hi participen. A més hi ha actuacions en aquest aniversari. I avui ens acompanyen precisament dues de les persones que participaran. En primer lloc tenim el Lluís Fernández. Bon dia, Lluís. Bon dia. I també tenim la Marta Cid. Bon dia, Marta. Bon dia a tothom. Què tal, com esteu? Bé. Sí, amb ganes, no? Això ja està a punt, dimarts vinent. I tant. Sí, sí. Lluís, primera vegada que participes o ets dels que ja porta unes quantes edicions? Ja porto 3 cops, amb aquest serà el tercer. Molt bé. I aquests 5 minuts que diu l'Antonio són uns minuts que realment aprens molt, perquè amb els poetes que venen, el poder contactar amb ells, parlar, no és només escoltar-los, sinó a l'entrada i a la sortida, aquesta estona que tenim de conversa, doncs realment omple i et fa créixer amb el coneixement. És a dir, que no només és gratificant participar-hi, no, per posar el granet de sorra en aquest homenatge, sinó que a més s'estableix aquest diàleg, no? aquesta sinergia entre tots els poetes i poetesses que hi participen. Sí, sí, amb els anys hem après que l'important és la trobada. No és el què vas a fer, sinó el que trobes. I el que trobes és gent senzilla, però alhora que t'omplen i que jo els necessito per entendre. Sí, sí. I per entendre'm a mi.
Lluís, en les darreres edicions, què has recitat? Poemes de collita pròpia, poemes de la Joana? Amb l'Antonio, com fa molts anys que ens coneixem, doncs ell em va convidar el primer cop i va dir, tens poesia teva? Jo dic, sí. Dic, es tracta de recitar un poema de la Joana i després un de teu. Doncs, i així vam començar. Uh-huh. I espero que avui també, aquest cop, també serà així, que em deixarà. Bueno, es que siempre exijo a todos que vienen que el primer tema sea de la Joana Raspall. Uh-huh. Y después cada uno pues recita de sus temas, de sus libros que han editado, sí, o de Marios que han hecho, pues me parece muy bien que... Uh-huh. Pero el primero siempre es de la Joana. El primer és l'homenatge, sí, no? Sí, és obligatori, perquè és el homenatge que se hace a la Joana Raspall. Uh-huh. Sí, sí. Porque venir de afuera para citar de los libros que yo he escrito, pues bueno, me parece muy bien, pero el tema no es ese, el tema es que hay que recordar a la Joana Raspall. Uh-huh. Molt bé. Doncs, Lluís, em sembla que avui ens llegiràs, ens recitaràs un d'aquests poemes, no?, de Joana Raspall. Sí, en tinc un de preparat, que és el que recitaré el dimarts. O sigui, tenim una primícia, eh? Exacte. Molt bé. I li tret d'un llibre d'ella, uh-huh, que es diu Serpentines de versos. I diu així. Cel enllà, deu haver-hi un país sense guerra, ni odi ni mal, on tothom és amic i feliç. Però el cel és molt lluny i molt alt. No ens caldria pensar en altres mons ni altres cels si ens volem preservar de misèries, dol i cànons. Sol ens cal viure amb el cor a la mà. Ai, el cor és covard, pobre cor. S'ha volgut protegir amb la corassa de triomfs, d'avantatges i d'hort. I per dur-lo a la mà, peça massa. Joana Raspall. Molt bé. És que no passen de moda, anava a dir. No es tracta de modes, no? Però sí que és veritat que els poemes de Joana Raspall, com passa amb alguns autors i autores, són eterns, és a dir, són poemes que no perden aquell punt d'actualitat. Sempre podem lligar-ho, no?, amb coses que a dia d'avui encara estan passant. Una cosa. Yo cuando invito a alguien, y nada más que digo de Joana Raspall, la conocían muchísima gente más fuera de San Feliu que no en San Feliu. Sí, sí. Era muy conocida. Yo me quedo de piedra de la gente que ha llegado a conocerla. Uh-huh. Perquè, Lluís, en el teu cas, el teu vincle amb Joana Raspall, quin va ser? No sé si la vas arribar a conèixer en persona o si la coneixies precisament a través de la seva obra. De fet, les famílies, aquí a Sant Feliu ens anem coneixent amb els anys. Uh-huh. Ella va donar classes al meu pare, que el meu pare tenia 13 anys, uns joves que havien viscut la guerra, i ja començaven a treballar amb 13 anys, però no tenien a l'ensenyança, i llavors ella feia unes classes sense cobrar res, i per aquí, doncs, ja a la família vam conèixer la Joana Raspall, o més que res el meu pare, i després, doncs, el meu pare va fer de fuster, i jo el vaig seguir amb la feina, i, bueno, ens hem anat coneixent mitjançant el treball de fuster. Vaig conèixer tota la família, i ha estat després, un cop jo ja dos o tres anys abans de jubilar-me, que m'he interessat per obres d'ella i d'altres autors. Perquè jo de poesia abans no em feia ni tampoc en llegia. Uh-huh. Ha estat algú nou, que fa 4 anys que va començar, i no he deixat de fer poesies des del dia que vaig començar. Uh-huh. I realment m'enriqueix molt. Sí que els de casa els tinc una miqueta amoïnats, perquè vull que m'escoltin, que em prestin atenció, perquè com em fa tant de bé, penso que amb els altres també els hi ha de fer que bé. Uh-huh. Però he de saber acceptar els espais de cada persona i no ser tan possessiu. No? Molt bé, Lluís. Doncs després segurament tindràs alguna altra peça preparada. Sí. Però abans m'agradaria parlar amb la Marta Cid. Ara estem parlant de poesia, però hi ha altres disciplines artístiques, no?, que també poden acostar-nos a la poesia i a la figura de Joana Raspall, oi? Bé, la dansa ja en si és una poesia. Jo sí que tinc relació, perquè la Joana Raspall, a mi, la meva mare, quan era molt petita, no es feia català,
a l'escola encara. Cert. Perquè jo tinc una edat, eh? No se'n veu ara, però tinc una edat. És que, Marta, no fa tant d'això. No fa tant. Desgraciadament, ens sembla que fa molt i no. I jo els dilluns anava a fer... recordo vagament les seves classes, però sí que recordo que jo tenia 7 anys i anava encantada a casa seva amb un llibre que es deia El Faristol. Només anava el dilluns una horeta i estava editat per la Pilarín Vallès, és a dir, 100 paraules majors. Recordo vagament i recordo que la primera lliçó era la fusteria i la primera paraula que no havia conegut mai era el ribot. O sigui, això ho tinc gravat com aquell record d'infantesa. Sí, sí. Després, tota la meva... Bueno, jo he llegit llibres, evidentment tots els que som de Sant Feliu, a les Roses i tot, hem llegit el Joana Raspall. És un honor tenir gent com la Joana Raspall perquè és una dona d'aquella època, ja ens entenem tots, que va marxar a París, molt cultivada, molt amb una identitat important, però era alhora molt senzilla, per tant, no es posava gaires galons i anava fent la feina, que és els que realment fan la feina, els que van fent per sota mà. I aleshores, quan l'Antonio em va dir, evidentment, ja sabeu que jo col·laboro sempre amb l'Antonio perquè sempre fa coses de beneficència, quan no és el càncer, és el casidil, quan no és no sé què i quan no és no sé quantos. Jo, encantadíssima, i la meva gent, encantadíssims, perquè ens agrada col·laborar amb tot tipus d'actes, no? I quan em va proposar, doncs, evidentment, vaig dir, Antonio, farem el que tinguem, el que puguem. I dic, clar, també hem de buscar unes peces que jo tingui la gent, perquè, clar, els meus són amateurs, i quan un no té un màster, l'altre té un no sé què i l'altre presenta la tesi. És a dir, és molt complicat. I quan ja vaig tenir la gent, tal dia es fa, sense cap problema, evidentment, sempre trobo gent. Llavors vaig buscar dues peces que lliguin una mica amb el tarannà de l'acte. Jo faig molt poqueta cosa, això està dedicat a la poesia, però bueno, sempre queda guarnit una miqueta, si ells descansen, doncs, la gent fa com un impàs i després doncs, hi tornem. No? I un honor, ja dic, sempre fer coses per la Joana perquè, bueno, ha format part de la meva vida. De fet, aquestes peces jo li vull donar valor perquè no són peces allò d'impàs, formen part del propi espectacle, no? Sí, per suposat, però bueno, que el motiu és per una mica per acabar-ho de gornir, no? Jo sempre que penso que totes les activitats artístiques, totes es donen la mà, és a dir, ara fa no massa, doncs vam fer una cosa de pintura i vam anar a fer una peça, no? Doncs sempre ho acabes de gornir, no? I que té la sensibilitat per entendre un poema, també té la sensibilitat per veure una pintura i, evidentment, per interpretar una dansa. I qui té la cultura per veure una cosa, la té per una altra. Per tant, crec que s'ha d'eixamplar aquest públic en general a Sant Feliu, que a vegades és una mica decepcionant perquè vas a altres pobles i està top i tot, i aquí a vegades ens quedem curtets. Vas amb una exposició poqueta gent, vas a no sé què, i llavors, doncs, bueno, intentem fer poble. Com va fer la Joana. Intentem fer poble des d'una posició molt petitona, però ho intentem. Molt bé. Doncs, Lluís, si et sembla, acabem amb una d'aquestes poesies. Molt bé. Sí? Doncs vinga, t'escoltem. El 26 d'abril, aquí a Sant Feliu, vam celebrar la signatura perquè es construís una església aquí a Sant Feliu. Jo, com a voluntari, vaig participar en la preparació de les taules. I eren cap allà a les 10, quasi 11, que vam acabar, i fins a les 12 no hi havia l'Eucaristia, a la missa. Vaig anar a casa. L'estona aquella d'anar de la plaça de la Vila a casa, em va venir un poema, per aquella mica de servei que vam fer. I em va suggerir això, la poesia. Com un dolç esclat de roselles, avui al carrer l'amor ha brotat. I sortint cadascú de casa, donant-lo, l'hem trobat. Agraeixo de les cases les façanes, de les eixides, roses, també lilàs, i de vostra companyia l'estima amb l'amistat. No hi ha turó prou alterós, ni font de barrancada, on l'amor viscut destorbi la llum i frescor amb nostra trobada. Gràcies. Fantàstic. Doncs, Antonio, si et sembla, recordem les persones que participaran al recital poètic. Seran Joan Penya, Àngels Ruf, José Castillo, Eduard Miró, Carles Duarte, David Espunya, Lluís Fernández, Glòria Calafell, Carla Romia, Marta Pérez, José Luis García Herrera i Jordi Roig. I actuacions especials, com dèiem, de l'Escola de Dansa Marta Cid, Isabel Gómez, Antonio Caballero, Joaquim Teruel i Laura Capellán. Recordem que la cita és dimarts vinent, a partir de les 6 de la tarda, al Casal Municipal de la Gent Gran. Un homenatge més que merescut, com dèiem, a Joana Raspall, en aquest cas per al seu 111 aniversari del seu naixement. Des de Joan Penya, si m'hi deixes, puc dir alguna cosa? Sí. Joan Penya, la primera vez que viene,
es un chico que fue hijo de orfanato, lo mismo que el anterior caballero, también fue hijo de orfanato, y después de muchos años lo encontré. Lo encontré, fue una gran alegría, porque nuestra juventud la pasemos en el orfanato. Y mía por dote, después me enteré que su vida había cambiado y se convirtió en escritor. Y para mí es un orgullo tenerlo aquí. Molt bé. Me recuerda mucho cuando éramos pequeñitos. Era un orfanato de la posguerra. No te cuento lo que es eso. Uy, això dona per una altra entrevista. Sí. Pero lo importante es de tener a mi amigo Joan Peña aquí en el programa este de la Joana Raspall. Doncs Antonio Caballero, Lluís Fernández i Marta Cid, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui, haver-nos fet aquest petit tast del que serà aquest homenatge a Joana Raspall de dimarts vinent. Que vagi molt bé i ens trobem allà. Així serà. Gràcies. Gràcies. Gràcies.